Voy a marcar el número de teléfono. Hola, bon dia. Hola, bon dia. ¿Me sents? Hola, ¿eres Teresa Aparicio y Valdrés? Sí. Bueno, pues sí, supone que saps qui sóc jo, no? Sí. Bueno, soc l'alcalde de Xàtiva. Te cride per a dir-te que va ser la fallera major infantil per a l'any que ve. Enhorabona, Teresa, estàs contenta? Sí, molt. Sí? Digues les primeres paraules com a fallera major. Teresa. Estic molt contenta. Molt bé. M'han dit que ho vas fer molt bé, així és que enhorabona a tu i a la teva família i a disfrutar. Vale, Teresa? Moltes gràcies. Un bese molt fort. Vinga. Adéu. Ja està de celebració. Molt bé, i ara anem a passar, bueno, doncs és Teresa Aparicio i Valdrés i ara anem a cridar a la fallera major per a l'any que ve. Molt bé, el telèfon. Hola, bon dia, Carla. Bon dia. Què tal, com estàs? Sí? Saps qui soc? Soc Roger, te cride para anunciarte que eres la fallera major escollida per a l'any que ve de la nostra ciutat, de la ciutat de Xàtiva, per a donar-te la bona notícia. No, res, simplement és això, i dir-te que esperem que vagi molt bé i que l'enhorabona per part de la Junta local i per part de l'Ajuntament. Estàs contenta? Moltíssim. Així estan tots els mitjans de comunicació i escoltant-te. Si vols dir algunes primeres paraules... Estic un poc nerviosa. Estic molt emocionada i moltes gràcies. Molt bé, Carla, estem segurs que ho faràs molt bé. Moltíssimes gràcies. Vinga, adéu. Adéu. Molt bé, doncs nada, fins així. És... Carla Sánchez i Boixader, fallera major, i Teresa Aparicio i Valdrés, la fallera major infantil. La presentació serà en setembre. La presentació serà en setembre, ara us remetrem per correu que són els currículums d'elles dos. Sí que, evidentment, suposo que demà eixiran fer-se i això, però a partir d'ahir sí que us demanem que ja no és complicat perquè està darrere la falla, però és una presentació uns temps, ja està tot bé, no sé si serà la seva presentació. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta per part d'algun mitjà?